Empatar 2 entre el Molins de Rei Club de Futbol i la penya recreativa Sant Feliu de Llobregat en un partit que començava amb un golaç de Carles Capella. I és que les accions de pilota aturada van ser clau en el transcurs del maig entre dos dels aspirants a l'ascens a segona catalana. En un altre tir lliure escurat, Joan Torelló la clavava per fer el 2-0. Paco Zafra, el porter dels també coneguts com a Pajaritos, estava poc afortunat. Era el minut 22 i el Molins ja guanyava per 2-0, un avantatge que, abans de la mitja part, va deixar perdre. Sobre el 25 de partit, José Antonio Aliaga disposava d'una falta a la frontal de la gran. El seu xut rebotava en la tanca defensiva del Molins, despistant el porter Ferran de Palol. 1-2. Fins a arribar al descans es van veure els millors minuts de la penya recreativa, que va dominar territorialment. La jove defensa molinenca i el porter de Palol responien bé als atacs dels Pajaritos. Just abans d'arribar a la mitja part, Torelló es dormia intentant controlar una pilota a l'interior de l'àrea i Francisco Loro, molt murri, provocava un penal. El mateix Loro, pichichi de la categoria amb 31 gols, transformava la pena màxima en gol. Amb aquest 2-2 s'arribava a la mitja part. A la segona part, el Molins de Rei Club de Futbol va ser millor, tenint el control del partit. El joc va estar marcat per l'expulsió per doble groga de Carlos Arias, que va deixar la penya recreativa amb 10. Els homes entrenats per Joan García tenien problemes per crear joc, tot i tenir un home de més. Tot i això, a poc van anar guanyant control territorial i generant ocasions, sobretot a pilota aturada. Al final del partit, el Molins es va volcar l'atac i va tenir oportunitats per emportar-se els 3 punts. Una segona targeta groga per a Joan Torelló va acabar amb la superioritat numèrica molinenca. Queden 4 jornades per acabar la temporada i el Molins és a 3 punts de la promoció. Encara hi ha molta lliga per jugar, però contra els Pajaritos es va escapar una bona oportunitat. Som amb l'entrenador del Molins de Rei Club de Futbol després de l'empat a 2 contra la penya recreativa Sant Feliu de Llobregat. En Joan García, Joan, bona tarda. Hola, bona tarda. Què li ha faltat a l'equip per aconseguir els 3 punts? Bueno, potser una miqueta de sort. Hem generat algunes ocasions bastant clares, sobretot a la segona part amb un parell de xuts de Carles que no han acabat d'agafar porteria, però possiblement ens ha faltat aquesta mica de sort perquè els gols venen donats per dos errors que cometem i ja ens han aprofitat. I la segona part ha sigut una mica més bronca en quant a joc, perquè no hem acabat de tenir la pilota, ells tampoc, perquè buscaven molta diagonal a l'esquena dels nostres laterals, i bé, sobretot ens ha faltat això, aquesta punteta de sort que en certs moments doncs ajuda molt. No? Davant un equip tan important com la penya recreativa, com els Pajaritos, has optat per un mig del camp més defensiu o més experimentat que en altres ocasions? Bueno, aquesta setmana el que buscàvem, sabem com juguen ells, que juguen un sistema una mica diferent al que és la resta d'equips de la categoria, sí que sé que la primera part no han acabat de sortir amb el sistema que porten habitual, però el que buscàvem era això, tenir gent de treball sobretot al mig del camp, amb Manolo i Gossa que ens donessin aquest treball i Tore doncs, que ens ajudés en aquesta sortida de pilota, però avui el vital era el treball conjunt, el treball dels 11 jugadors, que ha estat per felicitar-los, perquè el treball que han fet i el desgast que han fet ha sigut molt important. Llavors sí que sabíem que ells a mig camp doncs, és on ens podien guanyar aquesta batalla, però ja et dic, l'equip ha treballat moltíssim, segurament hagi sigut un dels partits que més treball hem tingut i bé, ens enduem un punt que veient una mica els resultats com han anat, doncs no és del tot dolent, no és del tot dolent perquè encara queden 12 punts per jugar-se, hi ha enfrontaments directes entre ells, la recreativa ha de visitar o rep la setmana que ve Esparreguera, encara ha d'anar a Sant Andreu i ha de rebre Martorell, o sigui encara queden partits molt, molt disputats i nosaltres el que volem és seguir aquí, estem a 3 punts de la promoció, sabem que, bueno, que queden 12 punts encara en joc i que 3 punts doncs, és un partit, no? I la intenció és aquesta, seguir nosaltres intentar treure el nostre i si els ha dalt punxen, doncs que puguem aprofitar-ho. Un partit que s'ha mig decidit en les jugades a pilota aturada. Sí, són detalls. És un partit en què sabíem que els petits detalls són els que el decantarien. Ja et dic, ells han tingut la sort de trobar-se amb la falta a la frontal i un penal, que era falta tot les dues accions. I nosaltres, doncs, en dos gols de pilota aturada, també amb llançaments directes a porta, doncs hem aconseguit fer els dos gols. Llavors, bueno, és un partit en el qual cap dels dos equips volia perdre, pel que suposa, perquè si ells guanyaven doncs es despenjaven a 6 punts nostres més gol a baraix, que serien 7 punts amb la qual queden 12, doncs es complicava molt,
I nosaltres en aquest aspecte tampoc volíem perdre, sobretot pensant en que, bueno, degut als resultats que hi ha hagut a aquest punt, doncs si la setmana que ve guanyes pot ser un bon punt. S'ha tingut la baixa d'Andreu Margarit a la defensa, al centre, davant el màxim golejador de la categoria, el Loro, de la Penya. Ha jugat bé Manel Real i també Juanjo, incorporant-se a lateral esquerre, dos joves que tenen futur en defensa. Sí, realment, ara quan acabava el partit ho comentava, hem jugat amb una defensa que Juanjo té 17 anys, Manel té 19, Olaguen té 21 i Méndez en té 19. O sigui, vull dir que és una defensa molt jove, que hem d'estar orgullosos, perquè bueno, el club aposta molt per la gent jove i que s'ha format aquí a la casa, i et dic, molt contents pel treball. No només d'aquests quatre jugadors o de la línia defensiva, sinó de tot, dels 11 jugadors, més els que han entrat, que han aportat un treball molt, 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 molt gran. Quan l'equip s'ha vist amb un jugador de més sobre el camp, ha faltat una mica de calma per intentar trenar jugades, perquè és cert que al final del partit s'han tingut ocasions per empenta, ja per cor, però s'han tingut minuts on ha costat molt generar futbol. Sí, perquè entraven també un minuts de partit en el qual, doncs, qualsevol error et podien provocar o et podien generar una ocasió de perill, i el que comentem temps enrere, inconscientment el jugador no vol fallar, no vol fallar perquè sap que la posició que ocupa dins del camp, el fet de perdre una pilota per poder arriscar o per voler arriscar, doncs això pot suposar que et generin una ocasió clara. Llavors, jo penso que hem fet un partit molt intel·ligent, perquè a nivell d'ocasions tampoc sí que n'han tingut, però sobretot a nivell de corners, no a nivell d'accions clares de gol, i penso que, bueno, que en general ha sigut això, un partit per part nostra molt intel·ligent. I sabíem que era un equip molt competitiu, un equip veterà, un equip en el qual les últimes temporades ha estat lluitant per poder pujar de categoria, una promoció, està inclús el liderat, i bé, un partit en el qual de tercera catalana, que és molt disputat, amb molta intensitat, i que, bueno, que els dos equips hem aprofitat les dues ocasions que hem tingut de pilota parada i ha acabat empat. Queden 12 punts, 4 partits, realment en una lliga molt ajustada, i on el Martorell, que semblava que s'havia quedat una mica enrere, doncs allà el tenim segon. Sí, és el que hem comentat molts cops, aquesta categoria, mantens una regularitat, t'ajuda a que puguis escalar posicions, perquè, bueno, costa molt que qualsevol equip de la categoria et pot guanyar qualsevol altre, i més a més amb com està tot a nivell de punts, per baix i per dalt, no? Que estan 5-6 equips implicats en el tema de poder ascendir, i també hi ha 5-6 equips implicats en el tema de descens. Si tot això ho sumes, doncs, bueno, estem parlant de que hi ha 12-14 equips dels 18 implicats en alguna cosa, no? Llavors fa que tots els partits, doncs, siguin molt disputats, siguin una guerra, i que, bueno, l'equip que més acertat estigui i més regularitat tingui en aquest aspecte, doncs és el que al final de la Lliga obtindrà el premi. I Martorell, doncs, bueno, un equip que ha anat escalant posicions, que bueno, allà a casa seva vam treure un valuós empat i aquí, doncs, el vam guanyar, amb la qual cosa, doncs, tens gol a baraja a favor, que al final de la Lliga, doncs, pot ser un valor important. D'acord, Joan, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.